El grup de conversa és una trobada que fem tots els divendres a Òmnium. Unes quantes persones que estan visquent el procés lingüístic d'aprenentatge de la llengua catalana, gràcies a la col·laboració i el suport dels voluntaris per la llengua catalana parlants, i es va mantenint un ritme d'aprenentatge d'expressió oral cada vegada millor. No hi ha correccions, no són classes, no són cursos de català, sinó que és parlar de diferents temes que els participants del grup de conversa exposen. Que siguin moltes les matinades, que entraràs en un port que els teus ulls... Benvinguts, oients. Bona tarda. Com cada divendres, ens trobem a les 5 de la tarda amb les col·laboradores del grup Conversa Ràdio. El programa d'avui compta amb les seccions següents. L'hora del compte, creació i narració de la contacontes Pilar. Crítica literària amb la lectora empedreïda Mercedes. Viatgem a l'Equador, proposta de la viatgera intrèpida Jenny, el espai culinari de la mà de la gourmet Lin. I per acabar, records, fent memòria del passat gràcies a la curiositat de Marisa. Us parla Heidi, conductora del programa. Comencem. Pilar, bona tarda. Quin conte ens explicaràs avui? Hola, Heidi. Bona tarda, oients del grup de Conversa Ràdio. El conte que avui us explicaré es titula Somnis. Mamita, no ploris. La Maria va sentir els braços del Manu rodejant-la pel col. La seva veu dolça, cau d'orella, els seus petons càlids. Els passos silenciosos del nen la van sorprendre en un mar de llàgrimes. Mamita, no ploris. Mira, quan jo sigui gran guanyaré molts diners i et compraré una caseta amb moltes habitacions i un jardí molt gran, tan gran que tindrem un gos o dos si tu en deixes. Digui'n, mamita, quines flors vols que plantem al jardí? La Maria va sentir ganes de cridar, de dir-li al Manu que aquella casa, aquells gossos, solament eren somnis que mai es farien realitat. Dir-li que ella també va ser una nena, que també va somiar i que la vida va trencar les seves il·lusions, com es trenca un mirall quan cau al terra. Que la vida no es regala res de res, que es cobra els deutes en interessos elevats, que el nou dia que clareja és igual al que va passar, que... La Maria es va eixugar les seves llàgrimes i va fer un petó al seu fill. Roses, Manu, i plantarem roses vermelles. Et sembla bé? Sí, sí, roses vermelles. Els gossos es diran Coco i Nica. També en tindré? La Maria el va agafar als braços. A vegades, la vida també es dona grans regals. I el seu va ser el Manu. Gràcies, Pilar. Una vegada més, has portat l'emoció als nostres oients. Em pots dir quin conte ens explicaràs el divendres que ve? Sí, fixeu-vos bé. Instruccions d'ús. Haurem d'esperar una setmana per saber si aquestes instruccions ens farà més fàcil el dia a dia. Molt bé, Pilar. Esperarem fins al divendres per saber la utilitat d'aquestes instruccions. A continuació, Mercedes ens farà un suggeriment per a les nostres lectures. Bona tarda, Mercedes. Quin llibre ens recomanaràs avui? Bona tarda a tots els oients. Com cada divendres, aquí estic per parlar-vos de llibres. Avui us parlaré d'un llibre que m'ha emocionat molt, El noi del pijama de ratlles, de l'escriptor John Boyne. La novel·la, El noi del pijama de ratlles, es dirigeix principalment als joves, però crec que arriba a tants lectors, independentment de l'edat, gràcies a l'estil de l'autor, que explica una part de la història que va ser tan cruel com l'Holocaust.
està escrit en un vocabulari senzill i és fàcil d'entendre. El comences a llegir i ja no el pots deixar. A mesura que vas passant les pàgines, es va sentir una emoció i una tendresa cap als principals personatges que et fa la sensació que els protagonistes poden ser qualsevol nen que pots conèixer al llarg de la teva vida. Estic parlant de Bruno i Samuel, dos nois de 9 anys que, per circumstàncies del destí, es coneixen en un lloc que mai hauria d'haver existit, un camp de concentració nazi. D'una banda, Bruno és el fill del comandant de la SS, que dirigeix el camp de concentració, i d'altra, Samuel, és presoner del camp. Es coneixen per casualitat i no entenen molt bé què està passant, sobretot Bruno, que no entén què fa el seu amic Samuel vestit d'aquesta manera, amb el pijama de ratlles, i tampoc entén que no pugui sortir a jugar amb ell. Entre ells neix una bonica i sincera amistat, que derivarà en un final inesperat. És una història dura, però està escrit a un toc d'humor gràcies a la innocència i la ingenuïtat dels dos amics. Gràcies, Mercedes, pels teus consells literaris. Ja tinc ganes de llegir aquest llibre. I la setmana que ve, quin llibre ens recomanaràs? Bé, el pròxim programa us parlaré de Les 13 Roses, novel·la basada en fets reals. El fet de parlar d'aquestes dues novel·les és per la similitud de la joventut dels protagonistes. També hi coincideix la innocència i la sensibilitat dels protagonistes. Espero que la lectura d'aquestes novel·les us atrapin com a mi. Moltes gràcies i fins a la setmana que ve, Les 13 Roses. Tot seguit, una pausa amb bones propostes. Vols conèixer més la ciutat i la seva gent? El programa Quedens ens convida a participar en activitats culturals com ara itineraris, xerrades i visites a museus i entitats. Tendrem l'oportunitat d'intercanviar opinions i experiències entre tots aquells que formen la societat catalana, sigui quina sigui la nostra procedència. Informa-te al telèfon 93 306 96 26, a la pàgina web www.omnium.cat. Quedem, activitats de lliure per viure Catalunya amb uns altres ulls. Una altra vegada amb vosaltres, benvinguts oients, i de llibres i viatges, la nostra aventurera intrèpida Jenny ens portarà a fer un recorregut per l'Equador. Bona tarda, Jenny.